Bon dia! Dijous 13 de novembre queden 17 dies per la volta al món a peu. Avui torno al meu plató habitual, una mica rúfol, aquí a Sant Llorenç d'Amunt, i us presento el vídeo més important d'aquests que faré de preparació per la travessa. El vídeo de la ruta. Suposo, espero, que tots heu vist ja el meu vídeo presentació. En aquest vídeo us mostro una ruta, una que passa per Europa, Turquia, Àsia, Oceania, etc. Doncs em sap greu dir-vos que aquesta no serà la ruta que seguiré. O sí, o no, no ho sé. Avui us vinc a parlar d'això, de les diferents opcions que tinc per fer la volta al món a peu. I al final, una sorpresa, una espècie de regal que us faig a tots. Però abans de tot, què és la volta al món a peu? Perquè clar, jo puc sortir caminant des d'aquí i començar a creuar països a l'atzar i dir que ho he aconseguit. I no seria això. M'he basat en altres aventurers que han aconseguit fer la volta al món a peu, en el llibre Guinness dels Rècords i en la World Runners Association, una espècie d'associació de 8 persones que han fet la volta al món caminant o corrent, i he definit unes regles. Regla número 1. Començar i acabar al mateix lloc, en el meu cas, la plaça Catalunya de Barcelona. Regla número 2. Caminar un mínim de 26.232 quilòmetres. Regla número 3. Creuar un mínim de 4 continents d'extrem a extrem, de punta a punta, d'oceà a oceà. Regla número 4. Creuar aquests continents de manera consecutiva en un sentit lògic, d'est a oest o d'oest a est. Per exemple, Europa, Àsia, Oceania, Nord-Amèrica, Sud-amèrica i després Europa una altra vegada. Un ordre no acceptable seria, per exemple, Europa, Oceania, després Nord-Amèrica, després Àsia, després Sud-amèrica... No, ha de ser amb un sentit lògic. Regla número 5. A cada continent caminar un mínim de 3.000 quilòmetres. I regla número 6, i molt important, passar per punts antipodals del planeta. Què vol dir això? Imaginem que jo traço una línia des d'aquí fins al centre de la Terra i després aquesta línia continua fins a sortir per l'altra punta. Allà on surt són les antípodes, és a dir, la part oposada d'on estàs ara mateix. Les antípodes de Catalunya, per exemple, és Nova Zelanda, però no cal que sigui del punt de sortida. Per exemple, Perú són les antípodes de Tailàndia. Basant-me en aquestes regles, tinc moltes opcions. Anem a dibuixar-les a un plànol. Molt bé, doncs aquí tenim el plànol que us he estat ensenyant aquests últims vídeos. Anem a repassar. De continent tenim Europa, Àsia, Oceania per aquí, Àfrica, Nord-amèrica, Sud-amèrica i l'Antàrtida. He descartat l'Antàrtida per raons òbvies i també Àfrica. Àfrica perquè és una mica un continent complicat i també perquè està a la mateixa longitud que Europa. Llavors, com a visualment no té massa sentit, no? Si fas així a Europa, després tornar a repetir Àfrica és com que no té el sentit de volta al món, no? Que per mi és sempre d'est a oest o d'oest a est. Clar, això si ho compteu són 5 continents i jo he dit que es necessitaven un mínim de 4. Per què n'he ficat 5? Doncs bé, per si a cas n'hi ha un que no em va bé, o tinc algun problema amb visats, problemes burocràtics o problemes de meteorologia o el que sigui, alguna guerra que esclata o el que sigui, doncs tenir diferents opcions. Després ja veurem. D'acord, anem al detall continent per continent. Europa. Europa és l'únic continent que tinc clar per on aniré. Començaré de Barcelona, com us he dit, i aniré per la costa sud de França, la costa blava, no?, que li diu. Després entraré a Itàlia, per aquí, per la frontera, a prop de Mònaco, i de seguida pujaré per la zona de Milà sense entrar a Milà, fins, que recorreré tota aquesta zona, fins a Trieste, que és l'última ciutat d'Itàlia. Per què vaig per aquí? Doncs serà hivern, farà molt de fred i aquesta és la zona més càlida. A més, aquests dos països són cars i vull passar-los el més ràpid possible, fins a arribar aquí, a la zona dels Balcans, que allà doncs, és més econòmica i bé. Són països més desconeguts per mi perquè França i Itàlia ja els tinc una mica vistos. A partir d'aquí, de Trieste, la manera més ràpida d'arribar al final d'Europa, que en aquest cas és Istanbul, aquí, seria recte. Per aquí, per Sèrbia, per Croàcia i per Sèrbia. Què passa? Això serà per mi al febrer i al març. Aquí fa una rasca que flipes, un fred que pela, per aquí al centre. Per tant, el que faré serà anar per la costa de l'Adriàtic. Llavors baixaré per aquí, per Croàcia, entraré breument a Bòsnia, després Montenegro, Albània i Grècia. Aquí hauré de creuar els Balcans, aquí farà una mica de fred, és veritat, no passa res, i seguiré per Grècia, i creuaré aquí, entraré a Turquia, i pum, fins a Istanbul, al final d'Europa. Àsia. El continent definitivament més complicat en quant a burocràcia, en quant a visats.
Sortirem d'Istanbul, això està claríssim, i seguiré la costa del Mar Negre. Atenció que aquesta zona és molt freda i té hiverns molt llargs. A partir d'aquí tinc diverses opcions, però en principi aniré fins a Geòrgia. De Geòrgia, aquí hi ha Rússia, no entraré a Rússia, bàsicament perquè és Rússia i no em ve de gust, i en segon lloc perquè aquesta zona requereix uns visats molt complicats, per tant, descartem Rússia. Opció 1, que és la que us he explicat. Aniré fins a Armènia, i d'Armènia agafaré un avió fins al Pakistan. Per què? Bé, en primer lloc, Iran. Si vaig a Iran, després tinc complicacions de visat per anar als Estats Units. Hauria de fer una entrevista amb l'ambaixador per dir-los que sóc una persona que no faig res, no hi ha res dolent i tal. Això és molt complicat perquè hauria de tornar a l'ambaixada de Madrid, en fi, seria complicat. Per tant, en aquest cas, descarto Iran. En segon lloc, també, tenim Turkmenistan i Afganistan, dos països que no és possible creuar a peu. I al Pakistan, aquesta zona d'aquí baix, la zona del Balutxistan, tampoc és possible creuar-la a peu. Per dalt sí, però per baix no. Per tant, per això. Llavors, aquí, a Islamabad, entraria a l'única frontera amb Índia. Què passa? Ara mateix aquesta frontera està tancada, perquè el Pakistan i la Índia estan tenint molts problemes aquest any, per tant, aquesta frontera està tancada. Llavors, no seria possible fer aquesta ruta. Hi ha dues opcions. Una, anar fins a la frontera caminant i després tornar a Islamabad, a la capital del Pakistan, agafar un avió fins a Índia, tornar fins a la frontera i seguir caminant des del punt on l'he deixat, cosa que, sincerament, seria mantenir una mica la lògica de la ruta, o sigui, el sentit de quilòmetre a quilòmetre, i no perdre cap quilòmetre, però té poc de sentit, no?, sincerament, fer aquesta xorrada. Però bé, jo ho mantinc obert per si tornen a obrir la frontera. Llavors, a l'Índia, molta calor, llavors pujaria directament als Himalaies d'Índia, aniria per aquí i entraria al Nepal i creuaria tot el Nepal, no pel Great Himalaya Trail, com heu dit alguns, sinó simplement per la zona de les muntanyes, però no tan alta. I després tornaria a entrar a Índia durant un dia fins a la frontera amb Bangladesh, on caminaria fins a Dhaka. Aquí agafaré un avió fins a Tailàndia, en principi al nord de Tailàndia. Per què un altre avió? Birmània, també anomenat Myanmar ara mateix, és un país que està en guerra civil. És una guerra civil molt dura, molt heavy, estan totes les fronteres tancades i, a més, encara que estiguessin obertes, seria molt perillós anar. Per tant, no és possible ara mateix entrar a Myanmar, és impossible creuar-ho. Per tant, hauria d'agafar un avió. Des del nord de Tailàndia baixaria fins a Bangkok, després seguiria fins a baix, Malàisia, Kuala Lumpur i acabaria a Àsia fins a Singapur. Això està molt bé, em ve molt de gust aquesta ruta, són països molt interessants tots, però sí que és veritat que aquesta ruta, doncs, clar, salta molt. Hi ha altres opcions, anem a veure-les. Estàvem a Geòrgia, no? Doncs, en comptes de baixar a Armènia, entrem a Azerbaidjan. Clar, aquesta frontera està tancada, hi ha problemes. Per tant, si volgués fer això, hauria de fer el que us he comentat abans, que seria volar, anar fins a la frontera caminant, després tornar a Tbilisi, volar fins a Bakú, tornar enrere amb un autobús fins a la frontera i després caminar els quilòmetres que en queden fins a Bakú. No té massa sentit, però bé, si volgués mantenir els quilòmetres, ho podria fer. D'acord, un cop aquí, podria agafar un ferri o un avió fins al Kazakhstan, fins aquí. Hem dit que a Turkmenistan no es pot anar, per tant, agafaríem un avió o un ferri fins al Kazakhstan i aquí podria caminar fins a Uzbekistan. Aquí les fronteres també a vegades estan obertes, a vegades no, però més no per temes de guerra, sinó per altres coses. I Uzbekistan caminaríem per aquí fins a Samarcanda. Què passa? Això és un desert molt bèstia. Aquí és bastant complicat i depèn de l'època de l'any també, pot fer o massa calor o massa fred. Poc de gust, bé, caminar per aquí, la veritat, perquè és un desert molt bèstia, però bé, es pot perquè jo sé de gent que ho ha fet. Un cop arribat aquí, hi ha diverses opcions. Opció 1, anar caminant per aquí un altre cop i entrar al Kirguistan, que és un país molt guapo, amb moltes muntanyes, molt excitant, i un cop al Kirguistan entrar a la frontera amb Xina i la Xina, anar pel nord de la Xina, surt de Mongòlia, fins a Pequín i acabar a l'oceà Pacífic, al mar de la Xina Oriental. Llavors, en aquest sentit, hauria fet tot el continent asiàtic sense, només agafant l'avió pel mar, lògicament, perquè no puc creuar el mar caminant. Fins ara no se sap de ningú que pugui caminar per sobre l'aigua. Què passa? Aquesta zona
és un desert, si això era un desert bèstia, això és un desert encara més bèstia. El clima és més extrem, tant de calor com de fred. A part de que no hi ha aigua, bueno, en fi, 1000 problemes, d'acord? Però bé, encara que m'ho pogués muntar logísticament, el visat de la Xina són 30 dies. Per tant, això, evidentment, en 30 dies ni de conya ho puc creuar. Alternativa? Doncs demanar un visat més llarg, de 90 dies potser, que tampoc tinc temps, però com a mínim, amb el de 90 dies, si és multientrada, puc en algun moment per aquí, a la meitat, sortir del país, anar fins a Hong Kong i després tornar aquí i se reseteja el visat de 90 dies i poder seguir. És molt complicat i bé, en fi, aquesta zona doncs, tampoc és tan excitant en quant a paisatges i pot ser molt dura. Però bé, ho mantinc aquí com a opció. Altra opció, estàvem aquí a Uzbekistan, no? Doncs l'altra opció seria entrar a Tajikistan, que és un altre país amb moltes muntanyes que pot ser molt guapo, vorejar Afganistan, lògicament, sense entrar-hi, i aquí fer un petit tram de la Xina, molt petit, d'uns pocs quilòmetres, per entrar fins al Pakistan. S'ha de demanar un permís especial a la Xina, una espècie de visat especial per entrar a aquesta zona, que en principi no hauria de ser complicat d'aconseguir, però es podia fer. Llavors entrar al Pakistan per la zona nord, que és una zona molt brutal del Pakistan, és als Himalaies, bàsicament, la zona on està el K2 i tal, i baixar per la carretera aquí, que es diu la carretera del Karakorum aquí, i llavors arribaríem fins a Islamabad i seguiríem el mateix trajecte que aquí. Opció de vorejar Myanmar per aquí. Alguns direu, no vagis, si vols anar en avió, no voreja'l per aquí dalt, no és possible, perquè aquí tenim el Tibet. El Tibet és una zona que no està permès l'accés. Només està permès en grups guiats i bé, et porten als llocs concrets, no? Com si és un tour guiat. No pots anar caminat per allà, has d'anar amb un guia local, etc. No és possible. Llavors, l'única opció de fer el continent asiàtic de manera consecutiva seria aquesta. Però a priori la descarto. Llavors, crec que... podria descartar l'Àsia com a continent, però això no ho vull fer, perquè per mi l'Àsia és el continent més gran. Per tant, per mi una volta al món no té cap mena de sentit si no faig com a mínim un tram a l'Àsia, no? Que és el continent més gran. Tercer continent, Oceania. La polèmica amb Àsia era aquesta, no? Que no la puc creuar de manera seguida. Doncs la polèmica amb Oceania és què és un continent i què no. A veure, tècnicament, Austràlia és una illa, no? O no, o és un continent. En fi, no ho sé. La gent de la World Runners Association diu que Austràlia es considera un continent. En canvi, Nova Zelanda no. La meva idea original era creuar Nova Zelanda. A mi m'excita molt creuar Nova Zelanda. Mireu, aquí hi ha un sender que es diu Te Araroa. És un dels senders més famosos i més caminats, potser, del món. Són 3.000 quilòmetres que creuen les dues illes de sud a nord. I bé, en fi, a mi sempre m'havia fet il·lusió anar a Nova Zelanda. És les antípodes de Catalunya i em sembla un país brutal. A més, hi ha molta natura, tot verd, hi ha aigua per tota banda, no hi ha cap problema. Però clar, aquesta gent diu que no és un continent i, bueno, en fi, és veritat, és una illa, o dues illes en aquest cas. Però, bueno, jo penso que forma part del continent oceànic, no? Un continent que no és un continent, però bé, tothom, quan hem estudiat a l'escola, hem dit Oceania, no? Bé, en fi, no ho sé, em sembla una mica arbitrari això de no dir-li continent i que no valgui. Per mi sí que val, per tant, tenim aquí Nova Zelanda. Però bé, sí que és veritat que a Nova Zelanda jo no puc anar a l'hivern, perquè aquest sender és com la Transpirinenca, tu no la pots fer a l'hivern així com així. Per tant, l'alternativa, i a més, si volgués complir la norma dels continents, podria anar a Austràlia. Austràlia, bueno, hi ha diverses opcions. L'opció que ens havia ensenyat al vídeo era anar des de Perth, a l'extrem oest, caminar per aquí i, bueno, una mica per la zona de baix, per Melbourne, Adelaida, fins a Sydney. Què passa? A Austràlia, aquesta zona d'aquí, és un altre cop un desert, o bé, una zona bastant desèrtica, podríem dir-li, on bé, no hi ha comerços, aquí no hi ha res. Hi ha Perth i algun poble random, però pots passar centenars de quilòmetres sense trobar-te cap avituallament. Llavors, clar, has de carregar molta aigua. Això implica que no la pots portar a l'esquena, has de portar un carrito, cosa que es pot fer perquè hi ha gent que ho ha fet. Però bé, en fi, no és tan maco i tan bonic doncs, com anar a Nova Zelanda, que l'aigua la tens de sobres i és gratis. A Austràlia l'aigua ja em van dir que valia $7 australians una ampolla de litre i mig, brutal. L'altra opció seria començar des de Darwin, crec que està aquí Darwin o està aquí, ja no ho tinc clar. Crec que és aquí. Darwin és al nord del país, llavors anar per aquí i després fer tota la costa
est, fins a Sydney. Aquesta ruta té molta més aigua, molta més vida, més comerços, és tropical, és molt maco, seria més factible. Les dues són vàlides perquè creuen des d'un oceà, entre cometes, des d'aquest d'aquí, fins a aquest oceà d'aquí. En fi, mantinc les opcions obertes entre Austràlia i Nova Zelanda. Quart continent, Nord-Amèrica. Nova polèmica. Clar, això és un continent o és totes les Amèriques? Alguns direu, no, és que el continent és totes les Amèriques. Bé, en fi, normalment pel tema de la volta al món a peu es considera que Nord-Amèrica és un continent diferent a Sud-amèrica. En fi, jo ho considero així. D'acord, hi ha diverses maneres d'anar des del Pacífic fins a l'Atlàntic. La que us he ensenyat jo era des de San Francisco, encara no m'he definit el camí, però bé, anant per aquí i anant fins a Houston o fins on dongui, aquí al Mar Carib, que forma part de l'oceà Atlàntic. Problema, als Estats Units té un visat que són 30 dies, a menys que demanis un visat especial que no puc demanar perquè he d'anar fins a Madrid i, bé, en fi, ara mateix no puc. Però es pot fer, perquè jo enmig de la ruta puc agafar i fer una visa run, és a dir, sortir del país per anar a Mèxic o al Canadà, per exemple, i tornar a entrar, llavors això resetejaria el visat i tindria 30 dies més per seguir caminant, i això puc fer-ho diverses vegades. Aquest problema no el tindria si anés al Canadà. Anant des de Vancouver, hi ha diverses rutes d'aquí, però bé, en fi, aquí podria entrar, inclús podria anar un tram petit per Estats Units o anar per aquí dalt, és igual, i, bueno, en fi, aquí hi ha la zona dels llacs, fins a Montreal o fins i tot, doncs, fer una estona aquí i després tornar als Estats Units. Problema, Canadà són molts més de 3.000 quilòmetres, Canadà, depèn de l'època de l'any, pot ser molt fred, hi ha molta zona d'aquí de molts llacs que és complicat acampar probablement, i és un país molt car. Als Estats Units també, però bé, als Estats Units crec que pots trobar opcions econòmiques per determinades coses, no? Però el Canadà és com bastant car i és massa quilòmetres. Altra opció, començar als Estats Units i entrar a Mèxic i fer part de Mèxic. A mi això em semblava molt perillós, perquè Mèxic jo tinc considerat com un país molt perillós. Però bé, últimament parlant amb gent, alguns que són de Mèxic o que tenen familiars a Mèxic o el que sigui, m'han dit que no, que Mèxic està molt bé, que pots fer-ho tranquil·lament. No ho sé, què opineu vosaltres? Caminar per Mèxic no és el mateix que viatjar per Mèxic, Teniu en compte que jo caminaré per carreteres, per camins, tal... No ho sé, què opineu, Mèxic? En tot cas, aquestes són les 3 opcions que tinc. Últim continent, Sud-amèrica. Probablement el continent que tinc més ganes de visitar, perquè aquí hi ha una natura impressionant. Els Andes, el desert d'Atacama, en fi. Diverses opcions. Si em salto Nord-amèrica, la meva opció inicial era començar des de Valparaíso o Santiago de Chile, aquí a l'oceà Pacífic, i pujar pel desert d'Atacama, totes les muntanyes del Perú, el llac Titicaca, el Machu Picchu, Huascarán, després les muntanyes de l'Equador, que també són impressionants, i les muntanyes de Colòmbia, i acabar i banyar-me al Mar Carib. Això si em saltés Nord-amèrica. Si feia Nord-amèrica, doncs al revés. Començar a Colòmbia i baixar aquí fins a Santiago de Chile i després creuar els Andes, Argentina, i acabar a Buenos Aires. Si resulta que arribo aquí a l'estiu i tinc ganes i estic bé de moral, podria començar aquí baix, a Punta Arenas, que és l'última ciutat del continent americà, entrar a Argentina i pujar per aquí, creuar els Andes, en fi, fer tot el continent americà fins a Colòmbia, des del punt més sud fins al punt més nord. Això estaria bastant guapo. Altra opció, que és la que dic al vídeo, començar aquí al Perú i fer les muntanyes del Perú, el desert d'Atacama, Santiago i acabar a Buenos Aires, o inclús desviar-me, anar per aquí, que estan les catarates d'Iguazú, que és unes catarates més impressionants del món, i aquí hi ha un sender, hi ha una espècie de sender tipus la Transpirinenca, però bé, es diu la Trilla de Foresta Atlàntica, crec que es diu, alguna cosa així, i va des de Curitiba aquí, passant per São Paulo i fins a Rio de Janeiro. Aquí és una zona que pot estar guapo, encara que el Brasil és un país que fa una mica de por, però bueno, no ho sé, potser aquesta zona sud és una mica més segura. En qualsevol cas, ja sigui des de Buenos Aires, des del Brasil o des del Colòmbia, des d'aquí agafaré un avió fins a Europa una altra vegada. A Europa tancaríem el cercle i volaria fins a Santiago de Compostela, aniria fins a Finisterre i faria tot el camí de Sant Jaume, probablement pel nord, fins al punt d'inici final, la plaça Catalunya de Barcelona. Doncs això és tot. No està malament, no, l'aventura? Què us sembla?
quina ruta us agrada més. Hi ha alguna variant que us sembli més interessant que l'altra? Comenteu-m'ho, sisplau. I ara, la sorpresa. Quina és? Una web. M'he fet una web, la web de la Volta al Món a peu. Literalment, lavoltaalmonapeu.cat. Tindreu l'enllaç a la descripció. Ara mateix no està completa. És a dir, sí que està completa, però hi ha uns apartats que encara tinc amagats. Els aniré descobrint i desvelant a poc. Per exemple, l'apartat de la motxilla, com encara no l'he presentat, encara no està, però ja hi ha tot el material que faré servir. Els patrocinadors i un de molt interessant que us explicaré més endavant, que és el de On soc. Podreu veure més o menys en temps real on estic. La Volta al Món a peu comença en 17 dies. Fins la propera!